Ja han continuat les compareixences en el marc de la Comissió d'Investigació de l'Hospital de Son Espases. Ha estat el torn dels tres tècnics de l'IBE Salut que van elaborar un informe a l'octubre del 2003 que valorava que el solar de Son Espases era el millor dels quatre que plantejava l'Ajuntament de Palma per construir un hospital. Tots tres han negat haver rebut ordres per elegir aquest solar o tampoc presses per emetre aquest informe. A més, han dit que aquestes valoracions que van fer eren després d'una inspecció ocular i en base a plànols del planejament municipal, urbanístic i catastral. Diuen que aquest era el solar més ampli i més ben comunicat. Això sí, un dels tècnics ha apuntat que no és habitual elegir un solar rústic per un equipament sanitari des de l'IBE Salut en els anys posteriors a Son Espases. Era un terreno que estaba bien comunicado, tenía la vía de cintura bastante cerca, Camí del Rey, y uno de los ejes de la carretera de Valdemosa, y era un solar que tenía una topografía adecuada para construir un hospital. És que el que no és habitual és haver de triar entre quatre solars. És que en 12 anys que duc a Sitsalut no he hagut de tornar a fer-ho mai. I més triat amb uns solars que tenen classificació de rústic. És a dir, claro, jo si he de triar un solar, bueno, triar, he de fer un informe respecte a la viabilitat d'acceptar un solar d'un centre de salut, primer ja està qualificat per l'equipament sanitari. Tenc un programa funcional i com que tenc un paràmetres urbanístics, doncs faig una comparació entre els paràmetres i les meves necessitats. Avui, hora baixa, continuen les compareixences. S'inicia el torn dels membres de la mesa de contractació de les obres de l'Hospital de Son Espases.